Algunes de les comarques que composen el País Valencià es troben des de fa anys en una situació de pèrdua poblacional que rebaixa els seus serveis i la seva capacitat econòmica i, per tant, el seu benestar. En la majoria dels casos es tracta de comarques situades en les zones interiors de la regió que pateixen el que des de la Generalitat Valenciana consideren com una desigualtat territorial. Aquesta realitat és la que va detonar fa mesos la posada en marxa de l'Agència Valenciana Antidespoblament, més coneguda com AVANT, que tracta de revertir aquesta situació. La primera mesura concreta que ha pres el Consell en aquest sentit és la creació de brigades forestals que compliran una doble funció. Per una banda, facilitaran la tasca dels mitjans d'emergència i extinció que puguen operar a aquestes zones, la majoria ubicades a l'interior i amb àrees forestals prop. I d'altra, cada brigada residirà en la població a la que siga destinada, fet que contribuirà a frenar el despoblament que pateixen les poblacions en qüestió. Les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla poden beneficiar-se d'aquestes mesures. Per posar en marxa aquesta iniciativa, en la que col·laborarà també el Servef per a la contractació dels brigadistes, la Generalitat invertirà 12 milions d'euros. Paral·lelament a aquesta iniciativa, el Consell també pretén enllestir avantatges fiscals per a facilitar l'arribada de nous pobladors a aquestes localitats interiors, una mesura que ja s'aplica a la muntanya alacantina, com és el cas d'Agres. Abans de procedir a executar les inversions, el govern valencià ha encarregat a les universitats presents al territori un estudi que diagnostiqui l'estat poblacional d'aquestes zones per a delimitar les accions concretes a dur a terme. L'agenda de l'agència AVANT preveu posar en comú les idees i iniciatives entorn a aquest tema amb un congrés on es posen en marxa mesures concretes per a frenar el despoblament a les comarques interiors valencianes.